Aquest sembla un bon lloc. Però què no heu vist el cartell que hi ha fora? Que diu que aquí no s'admeten ni actors, ni còmics, ni directors en general. No és pas per nosaltres. Però si per teatre. Sí, però nosaltres no som actors. Jo sóc advocat. Tu ets periodista, tu ets matemàtica, tu ets empresària de la Fúrita. Tu, Xavi, també ets advocat, tu ets pastisser i tu, a tu sí, tu ets estudiant d'art dramàtic, no és per on. Però tampoc som còmics. Ah, potser podien ser bretos. Sí, però uns bretos en general o en particular? I quina diferència hi ha? Doncs que els bretos en general tenen més galons que els bretos en particular. Tens raó. Som-hi. Categoria d'art sublim, singular, únic.
Qualsevol esforç tècnic o financer que es pugui dur a terme per fer el més realista possible una posada en escena podrà encuriosir el públic, però el deixarà sempre insatisfet perquè no haurà pogut usar la seva imaginació. Els carrers de veritat, les places de veritat, els arbres, els salons autèntics, l'amplitud d'un paisatge de muntanya, de pagès, mariner... Tot això l'espectador ja ho demana al cinema, però al teatre, la fantasia del públic, convocada per la paraula de l'actor, crea, tal com les vol veure, les escenes en què es desenvolupa una determinada acció. Quantes vegades a l'enganxar-me el bigoti del Cyrano... És que ell, el Cyrano, que fa bigoti. Sí, quantes vegades me l'he enganxat una mica tot, perquè al teatre la veritat suprema ha estat i serà sempre la de la suprema ficció. Senyores i senyors, siguin benvinguts al nostre teatre. Aquí hi trobaran moments alegres sense maldecaps, mals i somriures de nous i vells coneguts que us ajudaran als problemes oblidats. I com que la festa és a punt de començar, en lloc de fer un cabaret, com feia Alemanya Bertolt Brecht, nosaltres ho farem sens dubte amb unes farses i en cristià. És plena d'incorreccions aquesta obra lleugera, però si algú que ens vulgui donar lliçons, que es toqui els... La qual cosa vol dir... Paraula d'honor, que aquell que no tingui humor per riure's d'ell i de son pare, que vaja, que es faci llorar. Ho diu i ho signa l'autor. Postdata. Qualsevol coincidència amb la realitat és fruit d'una borratxera. I ara endavant, que comença la funció. Començarem amb una farsa costumista. Costumista, eh? De costums. D'un costum que sembla ser que s'ha perdut. Ah, sí? Bé, que jo sàpiga... Ja no s'acostuma a fer, o sí? El cas és que... Abans, fa temps, fa molts, molts anys... Quan els fills ja tenien una edat, el pare de família els portava a estrenar. A estrenar? Estrenar, és una manera fina de dir-ho. I ells ja entendran que això vol dir que el portava de putes. Gràcies. Bé, amb tots vosaltres, La Lunar i la Muerte, d'Alfonso Zurro. Esperarien ells, però ves per on he nascut una pobra puta. Endavant, és obert. Vaja, un frare, i amb les eines tan altres. Aquesta gent em dona un morbo. Bones, guapet, tens fred o vas d'incògnit? Anem a fer una copeta o vols que anem directament al catre? Vostè és la Lunar? Jo mateixa. Doncs he vingut a buscar-la. Ha de venir amb mi. Impossible. Guapet, jo treballo fins a les 3 del matí. I un client no es pot trobar la botiga tancada. Si vols, podem quedar a partir de les 3. No puc esperar tant. Doncs anem dins i fem un de ràpid. Senyora. Senyoreta! Senyoreta, sóc la mort. Tu? I he vingut per emportar-la. Tu ets la mort? Sí. Doncs podries haver avisat abans, oi? Bé, doncs què vols? Que ha de venir amb mi. El seu temps s'ha acabat. I això qui ho ha dit? No em faci preguntes indiscretes i acompanyi'm. No em dóna la gana! Doncs me l'enduré per la força. Com? Mira, senyoreta, estic treballant. No m'ho posa més difícil i acompanyin per les bones. Ni per les bones ni per les males. No em moc d'aquí, os ets. Vale? Una s'ha guanyat un respecte. Quin cachondeo és aquest? Les coses a mi clares i per escrit.
tota la vida dedicada a la professió, ja ho ve aquest descartat i s'acabó. Pues no, no i no. Ah, i no m'amenacis amb aquesta punxa, que si no te n'enteraràs de qui és la donada, eh? Senyora. Senyoreta! Li demano, senyoreta, que col·labori. No! Miri, que no podria estar per la taula. No! Està bé. Que t'ho vaig buscar. Mira, li aviso... que jo no sé prenar massa això, eh? Però si se m'escapa la mà, no protesti. No! I ara què faig? Com torno i els dic que no vull venir? Jo no serveixo per això. I ara què tens? Calli, vostè em té la culpa. Jo només defenso els meus drets. Drets? Quins drets parla vostè? La mort bé, eh? I la gent se'n va amb ella i punto. Doncs la gent està molt mal acostumada. No li ha plantat mai ningú cara? No. Avui és el meu primer dia de treball i no tinc experiència. Com? Enviar-me a mi a buscar un novato. Jo necessito un exèrcit. No serveixo per a res. No et fiquis així. I què feies abans? Abans atornillava estrelles, però no ho vaig fer gaire perquè tinc vèrtig. Després també hi feia de tormenter, d'empenyador de núvols, de fogoner solar, però res, tot em va sortir malament i vaig pensar que això seria més fàcil. Vols prendre una copa? No, no, no bé. És dolent pels ossos. Com vulguis. Permiso! L'Ona, estàs ocupada? No, don Cosme, aquest és un amic llunyà. Ai, l'Ona, avui no vinc per mi. Avui vinc pel meu fill, Ricardito. Ricardito, vine aquí! Au! Firmi! Hola, Ricardito. Senyoreta Lunar, encantat de conèixer els seus peus. Ai, que mono! Lunar, vine aquí, Ricardito. En firme, vull que me'l facis un home de veritat. No es preocupi, don Cosme, que d'aquí sortirà doctorat. Ai, Lunar, estic segur, estic segur. Bé, ja va el Ricardito, que li he de dir quatre coses. Ricardito, vine, escolta-t'hi. Sí, papa. Avui és un dia molt important per tu. Sí. Mira, avui deixaràs de ser Ricardito i passaràs a ser Ricardo. És que per mi estic emocionat. Jo també. Els teus estudis de dret laboral al costat d'això. Re, una tonteria. Fi, de frente i al toro, no ho dubtis. Au, apreta. Vinga, vamos. Permís. Això és una dona, això és una dona. Vostè què en pensa? Aquesta dona se li hauria de retre-li un monument. Vostè què en pensa? Però abans de que sigui morta, vostè què en pensa? Perquè en aquest país tot ho fem després que un és mort. Vostè què en pensa? Se li hauria de posar un carrer, que dic, un carrer, una plaça. Vostè què en pensa? Sap el que li dic? Que se li hauria de posar un monument, perquè els monumentos, sap què passa, sols se li posen els morts. Vostè què en pensa? No hi ha dret! Don Cosme, aquí hi ha fusta. Ai, que hi ha fusta! Vaig a felicitar el meu lloc. No, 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 deixi'l dormir. Ja ho anirem a celebrar, tu. Ai! Ai, ai, Luna, quan em mires així, jo no sé què fer. Au, més passant cap allà, prenda! Som-hi! Som-hi, cap allà, Luna!
sacrificarà el meu lloc. Au! Bernard, escolta, ja tens un nou client. Escolta, Bernard, les factures del meu fill les pago jo. Ricardito. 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 Ricardo. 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 No! Puta vida. I ara, una història d'amor clandestí. Això representa una habitació d'un hotel dedicat a menesters no gaire clars. Doncs jo trobo que les habitacions com aquesta haurien de decorar-se per a suggerir mons meravellosos, insinuants, excitants. Aquí es veu que es va directament al gra, no hi ha misteri. El pan pan i el vino vino. Doncs no sé si els clients volen que el pa sigui pa no, i el vi. Vino. Aquí, xampany francès. Bé, doncs deixem amb el Manolo, un comercial de Torrelameu, que espera passar una nit boja. Senyores i senyors, cuéntalo tú que tienes más gracia, de Juan José Alonso Millán. Oh, sí, espera.
que havíem vingut a passar-ho bé. Escolta, Mari Carmen. Et talla la respiració. Totalment. No te vols saciar la meva presència. I el tiren a mil. Mira, em fascina. Oh, que ruïna. Què passa, eh? Mira, una carrera. És que no canto per mèdia. Però ara, no té més importància. Tot el quant costa un parell de mitja, ja te'l pago jo. És que jo gasto 50 euros. Baixa, com el taxi. Ai, vaja, que no s'ho arriba. Té. És tot un cap. Que noche vamos a passar. Que noche. Jo puc xampany? Sí, sisplau.
Amb soroll o sense? Amb soroll, sisplau. Pum! Lobo.
Quina alegria! Però passeu! Passeu, amigues meus! De tal com esteu! Que us porten? Com esteu, estimadets? Molt bé, gràcies. I vos, com us trobeu? Una meravella! Però, sisplau, Ivan Massimievich, passeu! Us sofrego! Senyor, us sofrego! Oh, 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 oh! I ara? Heu vingut de frac i per la dreta. Que potser aneu a una altra banda? No, només vinc a casa vostra, ben volgut, Estefan Stiparovich. Creieu que és necessari el frac per venir a casa meva, eh? És que us diré què passa. Us vinc a veure, ben volgut, Estefan Stiparovich, perquè necessito de vos un favor, en poques paraules. Només vos em podeu ajudar encara que jo no me neixi. Parleu, Ivan, us escolto, parleu amb tota confiança. És... Disculpi, un moment, sisplau. Estefan Stiparovich, vinc a demanar la mà de la vostra filla, Natalia Stepanova. Mareta meva del meu cor. Repetir-ho, em sembla que no ho he sentit gaire bé. Tinc l'honor de demanar matrimoni! Mira't bé l'ànima meva! Que content que estic! Que és a tu fet estic que estigueu aquí! Veus aquí precisament allò que sempre havia esperat de vos! Jo sempre us he estimat com el meu propi fill! Que Déu beneeixi aquesta unió! Aquest matrimoni! I que us doni molts de fills i moltes altres benediccions! Però, Estefan, Estefan, oh, bitch! Què passa aquí, m'agrada com un estaquirot? Ves a avisar a la teva filla Natasha! Natasha! Natasha, estimada! Natasha! Quin fred que tinc! Tremola com si m'hagués d'examinar. Estic tan nerviós que em xiulen les orelles. I ara, ja hi tornem a ser. El llavi tremola la parpella esquerra sempre ben tímid. Calma, calma, no sé, no serà molt bé. Mira, som vos. I es va fer un ves que hi ha un marxant que vol fer negoci. Bon dia, Eva Masiniewicz. Bon dia, Natalia Stepanova. Perdoneu que vagi amb el davantal, no està per casa. Seieu, sisplau, seieu, seieu, seieu. Voleu prendre alguna cosa? No, gràcies. Ja m'he anat a casa. Però ja, eh? On aneu tan clar? Ja m'ho penso. Anem al ball del castell? No. No. Doncs és una llasta. Feu molt de goig. Digueu-me la veritat, per què aneu tan empolainat? Veureu, benvolguda Natalia Stepanova, voldria que m'escoltés un moment. Potser us vindrà així, de sorpresa, i tinc por, que us enutgeu i tot, però... Ah, tinc un fred terrible! Com fas, eh? Digueu, digueu! Però tornaré a dir-ho en quatre paraules. Ja sabeu, benvolguda Natalia Stepanova, que fa temps de quan jo era un infant tinc l'honor de conèixer la vostra estimada família. La meva tia i el seu marit, el cel sigui, me van deixar unes terres, però que ho sabeu, els pradells de bou termenegen amb el vostre bosquet de bedolls. A veure, deixeu que us interrompi. Heu dit els meus pradells del bou. És que creieu que són vostres? Sí, senyoreta, són meus. Feta, que una de bones! Pradells del bou són nostres, no pas vostres. Lamento que aneu errada, però són meus. Encara que estiguéssim una setmana provant de convencer-me del contrari, encara que us posessim una donzena de francs. Els pradells del bou serien nostres, nostres, nostres. Així, segons vos, jo sóc un usurpador, senyoreta. No m'he apropiat mai de les terres de ningú i no permetré que ningú me n'acusi. Els pradells del bou són meus. No! Meus! Nostres, nostres, nostres! Meus, meus, meus!
senyor, a qui pertanyen els prades? A nosaltres o a ell? Poi estret meu. Els pradells del poble són nostres, simplement. Són meus! Jo us ho provaré! Vos no provareu res! I tant si ho provaré! Cridant així ben poca cosa provareu! Ja veig el que passa. Vos em preneu per un tros d'imbècil i us burleu de mi. Estefan Estefanovic, vos no sou un vell, sou un usurpador. Oh, en això us conec. Arbeta! Heu vingut aquí buscant un pretext per pledejar. Però sabeu què us dic? Que a tota la vostra família ha estat una busca raons. Tota! Us prego que no em surteu a la meva família. Tota la família dels Lobo han estat completament bojos. Tots, tots, tots! I la vostra àvia era guenya. Oh! Quina putxada! I ara em retrunyi el cervell. Aigua! Aigua, per favor, de Déu! Aigua, Déu, aigua! Aquí teniu aigua! Mira com treu-la! El vostre avi era un jugador i un golafre, si tant ho feu dir. I la vostra tieta Micaela Micaelovna, i no m'agrada dir noms, i va passar i va fugir amb un advocat! I la vostra mare era una xafardera com jo poques! Això mateix, o sigui que fora d'aquí! Doncs hem estat completament boixos! La cama esquerra no em respon. Ai, perdon! Me'n vull anar! El meu barret! El meu barret! Quina baixesa! Quina indignitat! Aquí teniu el barret! I no torneu mai no. Més! Aneu, aneu per la justícia que ens volen més pares! I un nyèbit com aquest, amb la imprudència sense precedents, encara que la barra de venir a demanar. A demanar què? No te n'ha dit res. Si s'ha posat el frac i tot per venir a demanar la teva mà, el poca solta. La meva mà... S'ha posat la pardaleta per fer la gran visita, el Niro. M'ha demanat a mi. Ves, no vinc. Què? Que podria venir, però venir, però venir, però venir. Però què tens ara? El vostre Gadai té moltes virtuts, és de pura raça, cames fermes,
bon nas i rodó de costat, però té dos defectes capitals. És vell i fa baixada. Com que fa baixada? Quin casa tenia més? Més barriques que deixem a la cuina matant escarabats. Gata maula! Com tornes a insultar la meva filla, te mato d'una perdigonada amb un mal fusell. Les palpitacions, els polsos, bec llumetes, ja està, amb dos maios acabat això, em moro, em moro. Se va un puto el cor. Lo mato! Ai! Lo mato! Ai! Ai! Papa! Què vas dir? Quins mort! Lo mato! Ai, quins mort! Quins mort que l'han matat, collons! Què dius ara? Que és mort? Però per què sóc tan desgraciat? Per què no m'hauré engegat d'un tret al cervell? Per què no m'hauré tallat les venes amb rodó? Fia, sembla que ressuscite. Juan! Què passa? Que jo vull a baix o què? Mireu, no m'assidiàrics, esteu a casa meva. Escolteu, escolteu, us podeu casar la meva filla, sí. Ella dona la benedicció, jo ho accepto. I podeu deixar-me en pau tota la vida, perquè no vull saber res més de tot això. Adéu! Sí, sí, t'accepto, t'accepto! Natàlia, la cama ja em torna, les palpitacions, les llumetes... Sóc feliç, Natàlia, Estefanova. Jo també sóc feliç. Oh. I sembla ser que van viure molts anys junts. I fins i tot és possible que fossin feliços. Encara que de tant en tant arribaven fins a la ciutat uns crits extraordinaris. El meu és millor! És el meu! Que en tinc, és el meu! No, és el meu! El meu! Van ser el que se sol dir una parella benvinguda. Senyores i senyors, ens traslladem al Penedès, a finals dels anys 50, principis dels 60. A Espanya hi ha molta misèria i falta de treball. Això fa que hi hagi molta emigració. França és un dels llocs on hi van molts emigrants espanyols. Per la Verema, sabeu? D'altres venen al Priorat o al Penedès. I és que aquí s'hi fa un dels vins més apreciats en tot el món. El cert és que hi havia molta gent que arribava a la regió en el temps de la Verema i després tornava al seu país. Algun hi havia, però, que es quedava. Buscava una noia i es quedava. Això li va passar a en Manolo, un emigrant andalús que va trobar muller i es va quedar. El cas és que potser li hagués sigut més profitós de tornar a Argentines. Amb tots vostès, El Veremador, farsa anònima recollida per André Tisner. Amen.
una muñeca vestida de azul, con su camisita y su canesú. La santa paseo se me costó. Ja n'hi ha prou d'aquest color. No ho veus com està aquest? Semblo una desgraciada. Això és un escàndol. Escàndolo! És un escàndolo! Escàndolo! És un escàndolo mortal! Escàndolo! A mi m'ha tocat la Xina amb aquest home. Xinita tu, xinita jo, ja sé l'amor, sempre sé l'amor. Siempre, siempre, cual parto que digo, China, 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 tú me conquistas, chinito amor, chinita tú, chinito yo, y así el amor siempre será. Ahora es hora de menjar. Oh, si eres buena cocinera, polo, pom, pom, Manuela, si preparas buenos guisos, porrón, pompón, clop, clop, Manuela, ¿y qué le voy a hacer si me gusta el buen comer? No cambio una comida por ningún otro placer, pues no hay nada mejor que una buena cazuela. Porrón, pompón, Manuela, porrón, pompón, Manuela. Així, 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 menjar i menjar i menjar. No pense més que en menjar. I de veure no vol res, senyorito? Sap que el wiki txeri va ser un guater que sacat el caset de Pablo de bailar com en una pistolera. Vamos a la casa y hay que descansar. Això sí, això sí. Ara la siesta. Vaja, quin invent aquest de la siesta. Ja ho veieu. Soc la més tonta de la regió. Soc una desgraciada. Què tens, Montserrat? Què fas, filla meva? Allò que em rosegui i em rosegui. El meu marit, les seves cançons i les seves siestes. Ajuda'm, veïna. On és aquest bandarra? Allà, on m'he començat a tot. Però tu què t'has pensat? Vete! Me has hecho daño, vete! Con tus mentiras, vete! Lejos de aquí! Ja ho veus, veïna. Fem algo. Aconsella'm. Mira, ja ho tinc. Escolta, marider, no vols provar aquest vi tan bo que ens ha portat la veïna? Que vols una mica? El vino que tiene Asunción ni es blanco ni es vino ni tiene el color. Asunción. Asunción. Manolo. Marider, no en vols una mica més? Però on és la meva clau?
¿Dónde están las llaves? En el fondo del mar, matarilerilera, chimpo. Vols fer el favor de callar? Puja els meus diners ara mateix! Con dinero y sin dinero, y más dinero. Que me tornis els diners, he dit una vegada! Busques això? Oh! Fes el favor de tornar-me els diners! Mamá, dame 100 pesetas, porque a Amèrica me voy. No sé, no sé si un día volveré. Mamá, dame 100 pesetas, porque a Amèrica me voy. Què et sembla que et paguin amb la mateixa moneda? Anem, Montserrat. I ara, on aneu totes juntes? Bombay, Hawaii, diuen que són moltes les dones que enganyen els seus homes. I molts els marits que no serven la fidelitat promesa a la muller. Si és el vostre cas... Pagueu amb la mateixa moneda. Però sigui com sigui, si li feu alçar al vostre company, cal que sapigueu guardar el secret. I sobretot, no el poseu a prova, perquè... Qui juga amb foc s'acaba cremant. Senyores i senyors, amb tots vostès, el ferro calent. Una dia, en comptes d'anar a la perruqueria, ho paga amb mi.
doncs. I quan hagis d'agafar el ferro calent, el baixes fins a la mà i així no t'has agradat. Molt bé, gràcies. Molt bé. Si he fet el salt a la dona, que em cremi la mà i se'n torni carbó. Oh. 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 Ah. T'hauràs convençut, dona meva, que estic lliure de tota culpa. Mira la mà, no sembla que mà. Però jo amb la mà... Sí. Com que tu m'has bastat aquesta prova, jo també em voldria assegurar que no m'has fet el salt. Tu, mira, agafa el tros de ferro, te l'endú, te'l poses al foc fins que estigui ben vermellet. Llavors me'l tornes a portar que la meva dona l'agafarà. Però de què voleu acusar-la, home de Déu? No sigueu tan cruel! Posa el ferro a punt, et dic! No tens per què patir, dona. No, t'ho prego, estimat, no m'hi oblidis. Aquí teniu el ferro. Qui proveu-li que sou honrada. Està bé, confessaré. Anònima, el pou.
sempre siguin tot i les dones. Quin mal el dia que m'hi vaig casar. Que no veieu com ve de veure aquí que van patates? I tot per culpa de l'hora. Me cago en les dones i la mare que les va parir. I en saben ja d'endavant un pobre desgraciat com jo. Al començament, tot sembla molt bonic. Per així que t'hi cases, temporal. Temporal i borrasca. I ara sap el que és el descans, jo, coi! Hosti! Aquí no s'acaba la cosa. I de fa un mes ha vingut a viure a casa la sogra. La mamà! Què li en diu ella? Necessito un mostatge que se l'ha de meitar cada dia. La sogra. Allò no és una dona. Allò és un cavalí. El dimoni, tinc a casa. I dos, que falta d'un. Jo quan un llegisca, la trallada. Però us dic una cosa, dic una cosa. Un dia d'aquests, si m'ho faran els collons. I aleshores... Es pensava que remugués? Correcte, vols que m'ho patat, eh? Has de veure un entès com em vaig poder casar amb un home tan, tan poca pena. Però si... I encara tens la barra de protestar. Més m'hagués valgut fer-me monja que suportar un golfo que no té cura, de casa seva, ni de la seva dona, que sóc jo. I que qualsevol dia d'aquests em mataràs a disgustos. Què me li has fet a la meva filla? Bandolero! Més que bandolero! Què tens, reina meva? Ai, mama! Aquest paràsit! Senyora! Tu calla! Mort de gana! Jo em vull morir, mama! Però tranquil·la, tu no tornaràs a plorar mai més! Saps, mamarratxo? Aquí no ja sé el que haurem de fer. A partir d'ara portaràs un registre amb totes les coses que hauràs de fer. Com un registre? Una llista! Ignorant! Amb totes les coses que hauré de fotre, eh? A més de ruc, sort! Sí, sí, amb totes les coses que hauràs de fer! Au, fem paper i llapis a punta! Però encara estàs així? Ja va, no m'entossigueu! I fes bona lletra, apunta que m'obeiràs en tot i que faràs tot el que t'ordeni! I què més? Només ficaré les coses raonables aquí. Mamà! Ja estàs protestant? Escriu! Està bé, massa bo que sóc. Posa que et llevaràs cada dia el primer, encendràs el foc i prepararàs l'esmorzar. Però escriu! Mira que arribes a ser lento! Torpe! El fetge és un torpe! Que no veieu que està el paper rogador? Escriu i calla, mamarú! Ja va, ja va! Posa que rentaràs la roba i l'estendràs. I la retiraràs de pressa per si plou. La planxaràs i la guardaràs a l'armari. I l'endreçaràs tot al seu lloc. I faràs els llits. El meu també, i em donaràs un besito pel matí. I em llaço els caigues. Aviam, un moment, que encara passo per lo d'ordenar el seu lloc. Fer els llits, anar a buscar aigua i portar el drac al molí. Sí, au, la llista de les plenes, aquí no hi cap res més. Doncs escriu per l'altre costat, camarons! Recollir, escombrar, muntar la nena tres cops per setmana. Oh, sí, home! Posa, per pingana, escriu, escombrar, treure el pols, fregar, netejar i rentar. Oh, rentar què? Plats i cassoles! No sé si me'n podem recordar de tot això. Però això que ho fem escriure, idiota! Escriu, bacanú! Ja va, això ho vull respirar, cony! I quan ho hagis signat, et deixaré en pau. Em deixarà en pau? Tia, mira, firmar-li en cursiva, tu. Ja està. I quan hagis fet tot el que posa la llista, podràs fer el que vulguis. Oh, quanta amabilitat sobre meva del meu cor. Adéu, filla meva. Adéu, mamà. Au. Tu?
poso Dios por testigo que mai fotre res ni així amb aquesta llista. Mira què et dic. Au! Vine aquí i ajuda'm. Ajudar-te què? A estendre la roba cretí. Un momento. Però ara que fas tan fàcil. Sí, no, res, espera. Això sí que ho faré que lleva llista, va. Mira d'aquí. Hòstia, quina cuba que foten aquests llençols, nena. Compte amb el que dius, eh? Que són els llençols de la mamà. Veurem que les històries no canvien.
Ara ens trobarem a Don Cosme, que pretén posar-li les banyes a la seva dona, Doña Paca. El matrimoni regenta una perruqueria. Ell és Don Cosme, la seva esposa, Doña Paca, ell és un client, ell és Margarita, la treballadora de la perruqueria. Senyores i senyors, amb tots vostès, de Peines i Peinetes, de Carlos Arniches. M'agradava la bona, sempre rebia.
Quant de talent en una cosa tan gran! Digui bé, ara que t'expliqui bé, així m'estarà més tranquil. Yeah. Ara, i d'un pinte que em vol fotre, m'agafo l'accident. Oh, i qui per un accident? Ah! Que m'agrada aquesta bossa d'aquí. Respecte, que crido! Perdona, la dona amb el braç obert, així que més tranquil que la veu ser la teva. Perdona, quan no t'ha de una cosa tan petita? Però encara ets aquí. Ja vaig, va, que aparta pa quieta, tranquil·la, que vaig a buscar el tinte. Escolta, mentrestant, és que era com vaig bona per preparar els detalls de la promesa. Adéu! Quina casualitat. He cosit tota la nit per acabar-te la faldilla, mira-te-la. Hola. Preciosa. Què? Adelina. Sí. És la meva moviste. Encantada. Encantada. Bé, me'n vaig a provar-me ara mateix. Escolti, una pregunta. Ai. Què li passa? Què li passa? Ai, xiqueta, ja no sé. Quina roba és tota. Què té? Què té? Agafa la mà que cal de terra. Ai, Paquita, Paquita! Aquest home és de mort! Estàs primer de veure confortat. Ai, Paquita, que no puc fer! No puc fer! Un altre cop un accident. I aquest és del fort. Ai, que susto! Deixa
cuinar-lo? No, aquí. No? Doncs Pepe, el tranquilo. Ja. Que li agafo. Veure. Oh. La Cipriana ha dit que no. Així m'agrada. Així m'agrada. Aquesta és la cosa. Però don Cosme em sentirà. I a tu no et mato perquè t'ha agafat una barruta. Dic. Com va, senyor Marcona? I es troba bé? Fes-me llegir així. No toquis que em torna. Té, paga, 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 del tinte que m'has demanat, té. Paga, paga, paquita, eh? Què feu aquí encara, eh? Margeu, que no aneu a preparar el dinar. Au, marxa, dona, eh? I vosaltres també, noies, acompanyeu a la paga, paga, paquita. Va, igual. Què dius? Què dic? Que mira, estan aquí un desconegut arribant la carta. Me l'ha tret. I quan ja el tenia a terra, ben amb el peu al coll, va dir que diu que era... Queda't tranquil. Oh, ja dic que vindria per tu o per mi. Oh, res, tranquil. Oh, tranquil. Tranquil. Oh, tranquil. I ara què fem de bo? Escolta, que els han anat mai al monestiri de l'Escorial. Al monestiri de l'Escorial? Bé. Doncs no. No, doncs ara és un bon moment per aquí, va. Hola. Hola. Sí, nena, digue-li que ja anem. Escolta, escolta, tu saps els horaris del Talgo Madrid-Xamatí? Per què? Doncs perquè... perquè en Vallbona voldria anar. Ah! Oh! Bueno, ara, marxeu. Au! El dinar ja està a taula. Ah! Pues espera que jo també soparé. Buongiorno, per la matina. Bon dia. Què se li ofereix? És vostè la que regenta aquest empòria? Sí, senyor. I el seu marit al local? Ara mateix aquí hem començat a dinar. Ah, doncs em farà el favor de dir-li que està aquí Pepe, el tranquilo, per tractar un assumpte. Escolti, doña Paca, que la va venir d'aquí per sola! Oh! Ja li agafa una altra vegada. Ja li agafa l'accident. És que fa més d'accidents que el pobre. Paca, paca, paquita, que no et toquis de manes aquí! Cosme! De vora, Cosme! Cosme, pobre! De vora, paca, paca, paquita, què passa? L'accident. Oh, què passa, què passa? Oh, oh, oh! Oh! T'ha vingut a veure. Qui m'ha vingut a veure? És que li ha repetit i aquest senyor que et busca. Oh! Digue-li com es diu Paca. Qui és aquest senyor? Pepe'l tranquil. Ah! Ai, no, oh! Ai, senyor, nenes, nenes, com és? Això és que els hipnotitza. Reines, feu-me el favor de portar-los una pila amb aquests dos, perquè em sembla que la necessitaran. Pitjo. Ara mateix te l'apuntaré, que li has començat el meu marit. Molt bé. M'escoltin els nurasfèrics, la pallissa que us
vostè. La recordareu en tot el que us queda de permanència mundial. Li pitjo. En compliment de la reial ordre dictada, ha restat a les autoritats que el teatre d'Ontario està alternat amb aquest antro, amb bufons, còmics i meretons en general, s'acosten per reforar tot.